Si els sembla, començarem aquesta roda de premsa posterior al Consell Executiu d'avui. M'acompanya la consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, que després els informarà d'un acord relatiu al seu departament. Abans d'entrar pròpiament amb els acords del govern d'avui, permeti'm que faci una breu valoració sobre l'anunci que el president Rajoy ha fet en el marc de la jornada Connectats al Futur. En aquest sentit, com a govern, acollim aquest anunci amb una immensa incredulitat, no dic escepticisme, dic directament incredulitat. Es tracta d'uns anuncis fonamentalment referits a Rodalies, al Pla de Rodalies i al corredor del Mediterrani, que tenen la mateixa credibilitat que el pressupost de l'Estat de l'any 2015, per exemple, del qual es va executar menys del 6% pel que fa a Renfe i menys del 30% pel que fa a DIF. Es tracta novament d'un anunci en referència a una inversió que ha estat abans ja anunciat i renunciat, fins i tot pressupostat. Nosaltres proposem que aquest anunci incorpori una clàusula antiincompliment per tal de poder verificar, però verificar de veritat, si aquestes paraules, aquestes xifres que avui ha pronunciat el president Rajoy a Barcelona s'acabaran complint o no. Creiem que no, perquè aquest anunci no té res que el diferenciï dels altres que s'han produït fins ara. I per acabar, permeti'm que, agafant-me el títol de la jornada, Connectats al Futur, malauradament, a Catalunya continuem connectats al passat, per exemple, pel que fa a la xarxa ferroviària. Crec que és molt escaient l'exemple de la línia Montcada-Vic, que fa més de 20 anys que s'hauria d'haver desdoblat. Connectats al futur, segons el senyor Mariano Rajoy, però en canvi molt desconnectats, massa desconnectats de la realitat dels constants incompliments pel que fa a les infraestructures a Catalunya. Passo ara a relatar-los els acords de govern d'avui. En primer lloc, el govern ha aprovat sol·licitar formalment l'adhesió de la Generalitat al Fons de Liquiditat Autonòmic per l'any 2017. En aquest sentit, el Departament de Vicepresidència i Economia i Hisenda xifra les necessitats de finançament en forma de préstec per aquest any amb 7.345 milions d'acord amb els criteris establerts a la normativa. Una part dels quals, 1.314 milions concretament, es destinaran a atendre l'objectiu de dèficit fixat per l'Estat per aquest any. La resta serviran per cobrir els venciments de valors emesos, préstecs nacionals a llarg termini i préstecs internacionals, retorn de liquidacions negatives i finançament de préstecs associats a mecanismes de liquiditats activats pel propi Ministeri d'Hisenda. Es tracta de, per tant, la sol·licitud d'adhesió en un context habitual en aquesta etapa del calendari. Un segon acord, el govern ha aprovat les condicions dels trasllats dels professionals de la Model, pactades amb representants sindicals i Departament de Justícia, recollides en un document de 17 punts. L'acord l'han subscrit els sindicats CESIF, CATAC i Comissions Obreres, que sumen el 68% dels representants dels treballadors, i l'ha ratificat la Mesa Sectorial de Negociació del Personal d'Administració i Tècnic de la Generalitat. Com ja coneixen, el Departament de Justícia garanteix la continuïtat de tots els llocs de treball de funcionaris interins, tant de la Model com de la resta de centres penitenciaris de Catalunya. Els funcionaris de més de 62 anys amb destinació definitiva a la Model mantindran el seu lloc de treball en els dos centres penitenciaris que continuaran a la ciutat de Barcelona, el Centre Obert de Trinitat Vella i la presó de Bat Ras. Aquesta negociació amb els sindicats l'ha avalat, a més, el 72% de la plantilla de la Model, que va votar a favor del diàleg entre el Departament de Justícia per tal de pactar aquestes condicions de tancament del centre penitenciari ubicat a l'esquerra de l'Eixample de la ciutat de Barcelona. L'aprovació d'aquestes condicions de trasllat té lloc després que el conseller de Justícia signés l'ordre de tancament del centre penitenciari que tanca oficialment després de 113 anys d'història. La Model quedarà buida abans de l'estiu i Justícia n'entregarà les claus a l'Ajuntament de Barcelona a finals d'any. La Model és una presó obsoleta, amb unes instal·lacions que no es corresponen amb les necessitats actuals d'un centre penitenciari modern.
El tercer acord consisteix en l'autorització per part del Govern a Avança, l'empresa de promoció i localització industrial de Catalunya Societat Anònima, per tal d'atorgar un préstec de 5 milions d'euros a la Fundació Institut Català de Recerca de l'Aigua, ICRA, per garantir la viabilitat del Parc Científic i Tecnològic de Girona. Un préstec que té un termini d'amortització de 20 anys i un tipus d'interès de l'1,5%. Aquest préstec és per adquirir a la Fundació Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona un percentatge, concretament el 64,54% del dret de superfície. Amb aquest acord el Govern vol ajudar a la liquidació del parc científic. És un conveni singular que evitarà que s'entri en fase de liquidació. Aquests són els acords als que feia referència i ara té la paraula la consellera d'Ensenyament, consellera Ruiz, per continuar informant-los. Endavant, consellera. Gràcies, consellera. Bé, bon dia. Avui hem portat a govern un pas important en quant a treballar la convivència escolar en els centres educatius, que és una resolució que hem aprovat sobre la implantació del projecte de convivència en tots els centres del Servei d'Educació de Catalunya. En això el govern el que vol fer és una aposta decidida per acompanyar els centres per mantenir una bona convivència escolar. Sabem que estem cada vegada més en una societat complexa i diversa i la convivència és més necessària que mai i que s'ha de basar en valors com el respecte, la pluralitat, la inclusió, la igualtat d'oportunitats. I els centres són molt conscients, els centres educatius és un espai on l'alumnat adquireix no només coneixements sinó també hàbits de socialització i per tant el que volem fomentar és la convivència dins i fora dels centres a través d'aquests projectes de convivència. El que pretenem és desenvolupar les accions per capacitar tot l'alumnat i la comunitat escolar en 3 sentits. En primer lloc, les mesures que promoguin la convivència en el centre educatiu. Després, trobar els mecanismes de resolució pacífica dels conflictes, i aquí fem una especial incidència en el que és la mediació. I el tercer és les actuacions en cas d'incompliment de la normativa. La resolució que s'ha aprovat és per implementar el projecte de convivència en tots els centres educatius com a part del projecte educatiu de centres. Saben que ja la Llei d'Educació de Catalunya reconeix que cada centre educatiu, amb aquesta aposta que fem per l'autonomia i per la diversitat de centres, tingui el seu projecte educatiu i com a part del projecte educatiu també reconeix el projecte de convivència. Els objectius generals que es busquen és potenciar l'equitat i el respecte a la diversitat, fomentar, com els deia, la mediació i també la cultura del diàleg i assegurar la implicació i sobretot també el compromís de tota la comunitat educativa, perquè això no és només quelcom que puguem deixar en mans de l'escola, sinó que és tota la comunitat educativa que s'ha d'implicar. Com ho hem distribuït, aquest projecte de convivència tindrà 3 nivells d'actuació i tindrà 3 àmbits d'actuació. Els nivells és l'àmbit preventiu, treballem tot el que fa referència a la prevenció, treballem l'àmbit d'intervenció, que fer en el cas que es produeixi una alteració de la convivència, i l'àmbit organitzatiu. I els àmbits d'actuació, com els deia, no només és l'aula, sinó que és l'aula, és tot el centre i també és l'entorn on està inserit el centre. I en això el que volem treballar és una de les competències bàsiques que tenim, que és la competència social i ciutadana. Saben que Catalunya fa 2 anys que ha apostat per un canvi cap a les competències bàsiques. Una d'elles és la competència social i ciutadana, per tant, treballar tots aquests valors i actituds convivencials que volem que els nostres alumnes assumeixin com a membres que són d'una escola, però membres també que són d'una societat, la gestió i resolució positiva dels conflictes i també com hem d'organitzar i gestionar el centre. Aquest pla de convivència, com els deia, ja està reconegut en la Llei d'Educació com a part del projecte educatiu d'un centre, i el que fem ara és determinar en quin termini ho farem. I llavors, en 3 anys, tots els centres educatius de Catalunya els ajudarem a desenvolupar aquest projecte propi de convivència. Com ho farem? Doncs a través d'un programa específic que permet, en primer lloc, que cada centre faci la seva diagnosi a partir de la situació de cada centre. En segon lloc, que cada centre, en funció d'aquesta situació, el que faci és determinar els objectius específics que vol aconseguir, també els indicadors d'avaluació i el termini en què els vol aconseguir. I finalment això
el que resultarà és que cada pla de convivència serà diferent en cada centre, perquè el que volem és que cada pla de convivència s'adeqüi a les necessitats i a les realitats de cada centre. A partir d'aquí, el que farà l'equip directiu serà formular la proposta inicial. Aquesta proposta haurà de portar-la a la participació de tota la comunitat escolar i, per tant, al final es farà l'aprovació definitiva prèvia en aquesta consulta que serà preceptiva al Consell Escolar, que és on hi participen tots els membres de la comunitat educativa, i també en la participació del claustre. Això pel que fa als centres públics, i els centres concertats serà el titular, en aquest cas, el que elaborarà el projecte també de convivència, una vegada escoltat també el claustre i el Consell Escolar. Per tant, dir-los que aquest projecte de convivència per tots els centres educatius del Servei d'Educació de Catalunya que presentem avui forma part d'una estratègia més ampla per evitar l'assetjament escolar i potenciar un bon clima i convivència en els centres. Per tant, això no és una mesura aïllada, sinó que al llarg de l'any anirem traient altres iniciatives en aquest sentit. Hem començat justament pel pla de convivència, perquè és el que ha de permetre en cada centre treballar el que els dèiem, els diferents valors, actuacions, etc., que han de facilitar una bona convivència escolar, perquè som conscients que una bona convivència escolar és una condició no només per l'èxit educatiu, sinó pel creixement personal i social. I a partir d'aquests propers mesos ens posarem a treballar com a suport, donant suport als centres perquè puguin elaborar aquest projecte de convivència. Ja està. Molt bé, moltes gràcies, consellera. Estem a la seva disposició per les preguntes. Sí, portaveu, aquí darrere, a les cabines de ràdio, per una banda sobre l'anunci que ha fet avui el president del govern espanyol en el tema d'infraestructures. M'agradaria saber si més enllà, pel que entenc, no creure-s'ho, si es complís, si el govern català entendria que podria ser una bona manera per reemprendre aquest diàleg que no existeix per part dels dos governs. Si li poséssim, deixa'm dir-li així, si li poséssim bona fe seria una bona manera de començar. I per altra banda hem sabut fa pocs minuts que el Senat ha proposat al president Puigdemont anar a la Comissió de les Comunitats Autònomes i per tant no cedir l'espai que havia sol·licitat el president per fer la conferència que volia fer. M'agradaria saber si aquesta contraproposta del Senat el govern l'atendrà o no. Gràcies. Pel que fa a l'anunci del president Rajoy, ja deia a l'inici que no en genera cap credibilitat, en absolut. En tot cas, el diàleg podia haver començat fa molt de temps, per moltes qüestions. Vull recordar que l'anunci que avui fa el president Rajoy a Barcelona és allò tantes i tantes vegades anunciat, fins i tot pressupostat, fins i tot reversionat i sempre incomplert. Sempre incomplert amb un percentatge del 100%, amb uns graus d'execució baixíssim i amb uns canvis, també vull recordar, per exemple, el que s'ha produït amb els canvis de govern a nivell de l'Estat. Les dimensions, diguem-ne, de la inversió han anat sempre a la baixa i tot i haver anat a la baixa tampoc no s'han complert. Per això deien, no és escepticisme, és absoluta incredulitat i a partir d'aquí, doncs, si no hi ha una clàusula d'antiincompliment, nosaltres de cap de les maneres podem avalar com a possible, com a creïble, aquestes inversions. Però això no té res a veure amb el diàleg. És a dir, el diàleg el demanem per moltes i moltes qüestions, també per fer un repàs de tants i tants compromisos que han estat incomplerts. El cas de les infraestructures és un exemple claríssim. Podríem parlar-ne durant molta estona. El Departament de Territori ha xifrat amb 10.000 milions d'euros el que costaria posar-nos al dia de tots aquells incompliments que s'han anat acumulant pel que fa al concepte d'infraestructures en sentit ampli. I això no té res a veure amb el diàleg. El diàleg l'estem demanant per parlar de moltes qüestions, també d'infraestructures, però de moltes altres qüestions. Vostè demanava per la posició, per la resposta de la mesa del Senat, que hem conegut ara a través dels mitjans de comunicació. Com a govern vam sol·licitar una cosa molt concreta, una determinada sala, un determinat espai a la cambra territorial del Senat, per tal que el president Puigdemont pogués pronunciar una conferència. I se'ns havia de respondre en relació a aquesta petició concreta, o sí o no. Deduïm que és un no.
partir d'aquí, aquest no, que entenem, per tant, com un no vingueu a explicar, no vingueu al Senat a parlar de Catalunya i dels reptes que es plantegen a Catalunya, es pot acompanyar de qualsevol altre suggeriment. Molt bé, però nosaltres el que demanàvem és una resposta concreta amb una petició que també era concreta, no era gens ambigua, i la resposta és que no. El que no entenc és que una conferència de característiques molt similars es pogués celebrar sense cap mena de problema i amb tota normalitat a Brussel·les, al Parlament Europeu, i en canvi no es pugui celebrar aquesta mateixa conferència a la Cambra Territorial, al Senat. Sí que li sembla que la CUP hagi, donat suport obertament avui als atacs ahir, l'intent d'ocupació ahir de la seu del Partit Popular, i que sembla que es desmarca del manifest unitari que farà el Parlament. Bé, l'acció que es va produir ahir a les portes de la seu del Partit Popular és del tot reprovable i és del tot condemnable. És una acció que no ajuda a res, però sobretot no representa ni l'actitud, ni el tarannà, ni la manera que tenim la immensa majoria de catalans i catalanes d'abordar la diversitat d'opinions que existeix al nostre país, que és ben legítima i de fet és ben positiva. Vull dir que el que va succeir ahir no és extrapolable de cap de les maneres al conjunt de catalans i catalanes. Com a govern ja ens vam pronunciar ahir, ho va fer el president Puigdemont des dels Estats Units, ho reiterem avui, condemnem aquesta acció i també qualsevol altra que pretengui limitar la llibertat d'expressió o coartar la llibertat d'expressió de qualsevol persona. Aquest és un bé molt preuat a Catalunya, que se'ns va rebassar durant molts anys i que, per tant, volem preservar totes. I entenem, i com no pot ser d'una altra manera, estem totalment d'acord amb el gest que avui es manifestava des del Parlament de Catalunya. Portaveu, aquí encara en les cabines de ràdio, vostè d'aquest comunicat de la mesa del Senat entén que és un no a la conferència de Puigdemont. A mi m'agradaria preguntar-li si això vol dir que vostès estudiaran la proposta que ha fet la mesa o si la descarten completament, això d'una banda. I també li voldria preguntar pel discurs que ha fet Mariano Rajoy aquest matí, a banda d'infraestructures, també ha fet una crida als empresaris a que l'ajudin a guanyar, ha dit, la batalla de la moderació, de la responsabilitat. Ell també ha ofert diàleg en aquest sentit, tot plegat perquè guanyi la concòrdia. Què li semblen aquestes paraules i si creu que hi ha base per fomentar aquest diàleg? Gràcies. Bé, en primer lloc, aquesta resposta de la mesa del Senat, insisteixo que l'haurem d'analitzar. Tenim coneixement estrictament a través de vostès, dels mitjans, i fa, a més, molt pocs minuts, però en tot cas em reitero amb el que hem dit. Vam sol·licitar una determinada sala per fer una conferència amb uns termes molt concrets, una conferència que ja s'ha pogut fer amb tota normalitat al Parlament Europeu, i per tant que creiem que no hi hauria d'haver cap obstacle perquè es pogués celebrar al Senat. Estem parlant d'una conferència a càrrec del president i d'altres membres del govern, amb una cambra on, de fet, es celebren molts actes i moltes conferències de tot tipus. A partir d'aquí, qualsevol proposta alternativa que es faci per part de la mesa del Senat és molt respectable, però insisteixo que la nostra petició era una molt concreta i la conclusió que nosaltres traiem, si se'ns denega, és que no hi ha voluntat d'escoltar-nos, com a mínim en el Senat. I en relació a l'altra pregunta, disculpi'm, em fa memòria. Li deia per les paraules de Rajoy, aquesta crida als empresaris. Les paraules del president Rajoy als empresaris. Nosaltres el que no podem acceptar és que a Catalunya no hi hagi un clima de concòrdia i de moderació. De fet, parlar que hi ha un 80% de la ciutadania i una majoria al Parlament de Catalunya que estigui d'acord amb que un referèndum és la millor fórmula per posicionar-nos en relació al nostre futur polític, no creiem que això precisament suposi una minoria o que suposi una manca de concòrdia o de moderació. Segurament la moderació està en un 80% i no en un altre percentatge. Vull dir amb això que
És evident que es tracta d'una conferència en termes econòmics, parlant d'infraestructures, en el qual el president Rajoy aprofita per difondre altres tipus de missatges que nosaltres el que voldríem abordar és amb tota normalitat, al marc d'una taula de diàleg on poguéssim tractar les qüestions relatives a les infraestructures, però també qüestions tan importants com la demanda que existeix a Catalunya en relació a un referèndum. Què més? Sí, consellera, aprofito. Dues preguntes. Amb tota la insistència aquesta de la conferència, no serà que en una conferència no hi ha preguntes i en una compareixença al Senat sí? I segon, vostè ha parlat dels compromisos incomplerts. No sé si el govern ha fet balanç de que ahir feia els 18 mesos. Jo recordo que el full de ruta, jo pensava que era a partir de l'anomenament del president, però no, és a partir de les eleccions. És a dir, ahir havíem de ser independents. No sé si el govern ha fet alguna reflexió, alguna autocrítica, etcètera. Tornant a la conferència, en aquest cas, insisteixo, es tracta d'un format d'aquestes característiques, sí, com el que es va produir a Brussel·les, on, per cert, no ens vam haver de sentir dir que no volíem escoltar. De fet, escoltem contínuament opinions que són divergents, opinions que són diferents, ho fem en el Parlament de Catalunya, com correspon, i ho fem amb la relació normalitzada que tenim amb els diferents sectors del conjunt de la societat catalana. Per altra banda, precisament, i al marge de la petició d'aquesta sala per fer aquesta conferència, el govern català, com vostè sap molt bé, i aprofitem per reiterar-ho una vegada més, la consellera Ruiz i jo mateixa estem sol·licitant una taula de diàleg per parlar amb el govern de l'Estat. I una taula de diàleg aquí i a tot arreu vol dir parlar i vol dir escoltar, per descomptat que sí. En relació al període de 18 mesos, crec que és perfectament conegut i perfectament coherent que es tracta d'un període que s'inicia en el moment en què arrenca la legislatura, la present legislatura, amb la investidura del president Puigdemont i la formació de govern. Sí, és així, és exactament així. El que van signar, no, consellera, el que van signar diu específicament que compta a partir del 27 de setembre. El 27 de setembre es van produir unes eleccions, malauradament no vam poder arrencar la legislatura tan aviat com molts haguessin volgut, de la mateixa manera que l'any 2016 malauradament no vam gaudir d'uns pressupostos en marxa. Això no obsta que el compromís dels 18 mesos, això sí, comptant des de la formació del govern de Junts pel Sí, és vigent i que treballem de manera molt activa per donar resposta als diferents compromisos en tots els ordres al que aquest govern ha de fer front. Consellera, jo li volia preguntar en relació a aquesta visita i aquests anuncis de Mariano Rajoy, més enllà d'aquesta petició que també li feu de que posi una clàusula antiincompliments, voldria saber el parer del govern del per què creieu que és justament ara que el president Rajoy fa aquests anuncis, també aquests missatges de cara a l'empresariat català. Quin motiu hi veuen darrere de tot això? I evidentment suposo també que tot el clima, referèndum, etc., hi té alguna cosa a veure. I en segon lloc, si han decidit quins encàrrecs li fan expressament a l'expresident Artur Mas en relació a l'acció exterior. Merci. Començo per aquesta segona perquè és més breu de respondre. No, encara no hem decidit ni concretat els encàrrecs. De tota manera, dimarts passat no s'havia dictat encara la sentència relativa a Francesc Homs, que va ser-ho pocs dies després, que hem conegut que li ha estat notificada aquest mateix matí i, per tant, aprofito també per fer constar l'absolut suport i solidaritat del conjunt del govern amb el senyor Francesc Homs. El posicionament que vam fer és idèntic al de les altres 3 sentències, disconformes
disconformes del tot amb una sentència que considerem que és injusta. Ho dic perquè també és evident, al igual que en el cas del president Mas i de la vicepresidenta Ortega i de la consellera Rigau, també volem comptar amb el coneixement, amb l'experiència, amb l'expertesa de Francesc Homs en aquest sentit, sense que a data d'avui haguem concretat encara aquest encàrrec. Però la voluntat hi és tota i la predisposició seva també hi és tota. Vostè em deia que per què es produeix aquest anunci ara, quina és la nostra opinió. Jo crec que això ho hauria de respondre la persona que ha fet aquest anunci, que és el president Rajoy. En tot cas, jo diria que es tracta de voler tapar que l'operació diàleg no ha existit mai. L'operació diàleg no ha existit mai. I fins i tot amb l'exemple de la petició de formular una conferència en el Senat en tenim un nou exemple, que l'operació diàleg ha estat i continua sent una gran mentida. A partir d'aquí deuen haver considerat que és positiu fer uns determinats anuncis sense tenir en compte que venir a Catalunya a parlar d'infraestructures, a concretar xifres, a concretar calendaris, quan tenim tota una molt llarga experiència, mala experiència, per cert, en relació a anuncis d'aquestes característiques, doncs genera molt poca credibilitat. Ens la genera en aquest govern i estem també segurs que genera aquesta mateixa incredulitat a molts i molts ciutadans que estan patint aquests retards i aquests incompliments en el seu dia a dia, especialment si parlem de l'àmbit de Rodalies, per exemple, i si parlem d'altres tipus d'infraestructures, estem patint també uns endarreriments amb unes conseqüències molt negatives, podrien ser-ho per la competitivitat de l'economia catalana. Potser per això hi ha un consens tan generalitzat també a nivell de sectors empresarials per tal d'exigir el compliment dels compromisos que s'han contret anteriorment. Sí, una pregunta per la consellera Ruiz. En referència al pla de convivència que ha presentat, el Ministeri d'Educació recentment també ha elaborat un pla de convivència 2016-2020. No sé si s'han hagut de coordinar amb el Ministeri, si no, si han fet la seva, si tenen previst també rebre partides del Ministeri per a aquest projecte o no. Molt bé, doncs el que fem és competència nostra. Ahir també vaig tenir l'oportunitat d'anar al Senat i vaig comprovar que el ministre, que també és portaveu del govern, com a respecte a les competències entén que les comunitats puguem fer programes propis. I en el mateix Senat li vaig dir que això no és veritat, que tenir competències pròpies vol dir que hem de fer polítiques pròpies. Jo crec que aquesta és la concepció de respecte de les competències que tenen des del Ministeri. Per tant, el que hem fet és exercir una competència nostra que tenim, perquè a més el que estem segurs és que difereixen molt unes polítiques, almenys les que presentem aquí, de les seves. Pel poc que coneixem, perquè encara no han explicat, dijous hi haurà conferència sectorial d'educació, ells sí que pretenen una cosa molt centralitzada. I nosaltres fa temps que expliquem que la diversitat de centres porta que no puguis fer una política centralitzada per tothom igual, sinó que hagis de deixar que cada centre faci el seu camí i faci la seva estratègia. Això és justament la gran diferència amb el nostre projecte de convivència, que no partim d'un projecte que ha plantejat centralitzadament el Departament d'Ensenyament, sinó que el que volem és acompanyar i donar suport als centres perquè cadascú, en funció de les seves característiques, de la seva realitat i de la seva evolució, faci el seu projecte adaptat a les seves necessitats. Jo crec que aquesta és la gran diferència. La consellera Meritxell Ruiz, jo li voldria alguns aclariments sobre aquest pla de convivència, si això afecta centres públics concertats i privats, o els privats queden fora, i de quines etapes educatives. Si ens pot posar alguns exemples de les mesures que pot incloure un pla d'aquest tipus, i si té dades de quants casos de bullying, d'assetjament escolar hi ha per curs a Catalunya. I finalment, si ens podria valorar la campanya que ha presentat la FAPAC per estimular les famílies a que matriculin els seus fills a les escoles públiques. La FAPAC diu que fa aquesta campanya davant del dèficit o de la inhibició per part del departament, que creu que és qui hauria de fer una campanya com aquesta. Molt bé. Doncs el projecte de convivència
serà per tots els centres educatius del Servei d'Educació de Catalunya. Això el que no vol dir és que no s'ofereixin totes les orientacions i el suport a la resta de centres. El principi és aquest projecte de 3 anys pels centres públics i pels centres concertats del Servei d'Educació de Catalunya, i a partir d'aquí és un material que es pot treballar. El que sí que és cert és que els centres privats també tenen una normativa que han de complir en quant a què fer o activació del protocol en quan es donin determinats casos d'assetjament, etc. Pel que fa a exemples són molt diversos, però això aniria des de la prevenció, des d'aquesta diagnosi que cada centre faran, el que veurà és quins són els punts forts i els punts febles que té cada centre, i per exemple si un dels punts febles fos la gestió de conflictes, la gestió positiva de conflictes, doncs el que hi ha és tota una sèrie d'elements i fins i tot formació específica, per exemple en mediació. A partir d'aquí treballarem els 3 àmbits conjuntament, és quina prevenció has de fer, com actuar, com intervenir en cas que hi hagi un cas d'assetjament o de conflicte que no es resol positivament, i finalment com organitzar el centre per donar resposta a aquesta voluntat que tenim. Actualment no tenim dades de les que em demanava. El que sí que en xerrades amb els directors el que sí que ens transmeten és que hi ha una consciència superior del que és l'assetjament i que l'assetjament és un aspecte que afecta negativament al centre. Per tant, sí que dins dels mateixos centres es van comunicant més els casos d'assetjament, perquè sobretot el grup aula, que és el que intentem treballar, o sigui, els que són testimonis d'un cas d'assetjament, intentem que siguin ells els que ho denunciïn i no que siguin només espectadors passius. Pel que fa a la campanya, com que sempre hem defensat, com també ha fet el president, la qualitat de l'escola pública, doncs celebrem també que hi hagi altres veus que s'hi sumin. De fet, a Catalunya tenim la gran sort de tenir centres del Servei d'Educació de Catalunya amb una gran qualitat, i durant temps, malgrat no sempre ha estat així per part d'altres partits polítics, nosaltres sempre hem defensat la qualitat de l'escola pública amb la mateixa intensitat que la contribució positiva que fa l'escola concertada en el nostre sistema. No hem confrontat mai, jo crec que això és el positiu, que tenim un país amb una gran diversitat d'escoles que el que fa, i justament ara que és el procés de preinscripció, és donar possibilitats diverses a les famílies, possibilitats i pluralitats de diferents models. Però sí, insisteixo que si algú ha defensat sempre aquesta qualitat som el Departament d'Ensenyament i el Govern. Endavant. Torno a la conferència, a la intervenció d'aquest matí de Rajoy. El govern troba a faltar, més enllà d'una proposta econòmica, d'una proposta en aquest cas per infraestructures, que hi hagi una proposta política? És a dir, es té la sensació que des del govern espanyol encara està en la premissa de que és un tema econòmic, que econòmicament o donant inversió o millorant el finançament es pot resoldre la situació a Catalunya, i en aquest sentit, si aquest pla d'inversions arriba massa tard. Si algú creu que la demanda que existeix actualment a Catalunya és un tema econòmic, doncs la seva desconnexió i el seu desconeixement dels darrers anys és absolut, és absolut. Què trobem a faltar en aquesta proposta? Credibilitat, sincerament, credibilitat, perquè diguem-ne que el govern de l'Estat, l'actual govern del Partit Popular, però també els governs del Partit Socialista, el que han acreditat respecte a Catalunya en matèria d'infraestructures, si ens cenyim a parlar d'infraestructures, és un incompliment rere l'altre. I això no és una apreciació nostra, sinó que és un fet absolutament objectiu, perquè les xifres parlen per si soles i els calendaris parlen per si sols. Per tant, el que trobem a faltar és credibilitat. Si algú creu, insisteixo, que el que està succeint a Catalunya, la demanda social majoritària que existeix sobre el futur polític de Catalunya i la manera de resoldre'l és un tema estrictament econòmic, doncs van molt desorientats, van amb els llums molt apagats. I pel que fa a les infraestructures, el que cal és complir amb allò que tantes i tantes vegades s'hi han compromès i ho han pressupostat. Potser és hora de consignar els diners, potser és hora d'introduir aquestes clàusules, no ho diem de debò, clàusules antiincompliment, perquè fins ara el que s'han acumulat són incompliments i aquí no ha passat res. I aquí no ha passat res.
però si la llista d'aspectes que volem tractar amb el govern de l'Estat al marge del referèndum és de més de 40 punts, doncs denota que en moltes matèries, en molts àmbits, l'Estat no ha complert amb Catalunya. L'Estat ha desatès els catalans i les catalanes, amb qüestions tan sensibles, en aquest cas, com són les infraestructures. Una pregunta per la consellera Ruiz. Entenc per el que ens han passat també a la nota que es crearà una comissió de convivència. Això recaurà en una persona de cada centre que s'encarregui de vetllar per aquesta convivència. I després també entenc que hi ha uns 1.700 centres que ja han tingut una mica aquest assessorament. Quines mancances s'han detectat en aquests casos? A l'àmbit de l'organització el que sí que diem és que és cada centre qui ha de decidir si això recau en una persona o en funció de la grandària del centre. Abans també ens preguntaven si era per totes les etapes educatives, sí, és per totes les etapes educatives, per tant, en funció de les característiques del centre hi haurà d'haver un referent, però pot ser una sola persona o pot ser diverses persones de l'equip directiu o en funció dels cicles que tingui. I després és cert que de projectes de convivència ja fa temps que en treballem, és a dir, no és una novetat. El que sí que és una novetat és que això ho hauran de fer tots els centres educatius, perquè entenem que això és part del seu projecte i és garantia d'un bon clima per tenir èxit educatiu. Com que cada centre s'havia fet el seu, el que sí que hem vist és que hem de fer aquesta aproximació global dels diferents àmbits i dels diferents aspectes que treballem. És a dir, no només treballar la convivència a l'aula, sinó també treballar-ne al centre i en tot el seu entorn, perquè si hi ha un conflicte a l'aula i només el treballem allà, el que sí que hem vist és que a vegades això s'extén al centre o fins i tot fora del centre, per tant hem de treballar aquests tres àmbits i també la implicació dels diferents membres de la comunitat educativa i els tres aspectes que els deia, de l'àmbit de l'organització, de la prevenció, de la intervenció, de la prevenció i de l'organització de centres. Per tant, justament aquests projectes que hem fet fins ara el que sí que ens han fet és veure bé com havíem d'estructurar a partir d'ara aquests projectes que farà cada centre. Portaveu, bon dia. Jo li volia preguntar, davant les últimes i reiterades demandes de la CUP de que el govern fixi la data i la pregunta del referèndum, si el govern li pensa fer cas i pensa fer-ho, i què li sembla l'últim advertiment de la CUP de que si al setembre no s'ha fet el referèndum ells et donaran per acabada la legislatura i deixaran el govern en minoria. Miri, nosaltres com a govern mantenim el rumb que ens vam fixar en tots els àmbits. Celebrem que finalment s'hagin pogut aprovar en el Parlament uns pressupostos que de fet ens permetran fer millor i més de pressa la feina, insisteixo, en tots els àmbits d'actuació d'aquest govern. Som partidaris de fer les coses bé, ho hem dit sempre, d'explicar-les quan toqui i denunciar-les quan toqui. I mentrestant treballar i fer feina. Aquest és el nostre plantejament, compartit pel conjunt del govern. Entenem les opinions, fins i tot les pressions, d'uns i d'altres, però nosaltres com a govern seguim el rumb, insisteixo, que ens hem marcat i mantenim tots els compromisos de tipus polític, social, econòmic en què ens hem compromès en aquesta legislatura. I en relació a aquestes darreres declaracions, que crec que van ser d'una diputada de la CUP Crida Constituent, com les que realitzen qualsevol altra formació política, les acollim amb respecte, però no ens podem posicionar en relació a uns fets que no han passat i més quan, insisteixo, des del govern diem una vegada més, reiterem que el nostre compromís es manté intacte en tots els sentits. Sí, portaveu, respecte als fets d'ahir d'una organització propera a la CUP, vostè ha fet una reflexió, però li volia preguntar, des del punt de vista del govern, respecte a la qüestió que molt sovint s'esmenta de la necessitat d'ampliar la base social del sobiranisme, els fets d'ahir ajuden, no ajuden? Quina reflexió li mereixen? Bé, jo quan abans vostès m'han preguntat ho he dit molt clarament, fets com els d'ahir no ajuden a eixamplar, però és evident que tampoc ajuden perquè no representen allò que és el sentiment i la manera de fer
normal, habitual, majoritària, tranquil·la, cívica, respectuosa dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Estem acostumats a la diversitat d'opinions, ens agrada confrontar-les. Tenim molts exemples i molts casos i molts models que ho acrediten i entenem que les opinions s'han de poder formular sempre amb un clima de llibertat. Quan aquestes coses no passen i quan hi ha actituds, vinguin d'on vinguin, que posen en risc aquesta llibertat d'expressió o d'opinió, com a govern sempre les hem condemnat i ho continuarem fent. No sé si hi ha alguna pregunta més o ja passem al castellà. Sí, quan vulguin. Sí. Hola, en castellano, si nos podía comentar la valoración, ¿no?, del anuncio del presidente Rajoy, si cree que en este caso contribuye en algo al diálogo y lo que ha comentado también a la compañera, ¿no?, el hecho de que la demanda catalana en ningún caso es una cuestión solo económica y quien lo crea así está desorientado. Bien. En relación al anuncio que esta misma mañana el presidente Rajoy ha formulado en Barcelona, en el marco de una conferencia sobre infraestructuras, como Gobierno manifestamos nuestra más absoluta incredulidad. No solo escepticismo, esa sería ya una pantalla pasada, sino incredulidad, porque se trata de unos anuncios que tienen la misma credibilidad que tuvo, por ejemplo, el presupuesto del Estado del año 2015, que se ejecutó en menos de un 6% en relación al presupuesto de Renfe, me estoy refiriendo a cercanías, y menos de un 30% en relación a DIF. Son inversiones que han estado una y otra vez anunciadas, incluso presupuestadas, pero siempre han sido incumplidas. En todo caso, proponemos que exista una cláusula anti-incumplimiento porque no vemos qué tiene de diferente este anuncio de hoy en relación a los que se han producido a lo largo de tantos y tantos años. La conferencia, curiosamente, llevaba por nombre Conectados al futuro, pero en Cataluña estamos conectados al pasado, desgraciadamente, por culpa de los incumplimientos del Gobierno del Estado, de los sucesivos Gobiernos del Estado, por ejemplo, en relación a la red de cercanías o por ejemplo, si hablamos de la vía de Montcada-Vic, que hace más de 20 años que debería estar desdoblada. Al diálogo contribuye el diálogo, la voluntad de dialogar y los hechos concretos. Eso es lo que contribuye al diálogo y sobre todo a la credibilidad cuando se habla de operaciones diálogo. Nada tiene que ver llegar a Barcelona hoy y hacer un anuncio que tantos y tantos años lleva siendo repetido y lleva siendo incumplido. Credibilidad alguna, no tiene. Al diálogo se contribuye con el diálogo. Y si alguien piensa que las demandas democráticas mayoritarias que se viven en Cataluña tienen algo que ver con una cuestión económica, pues el grado de desconexión, pero sobre todo de desconocimiento de la realidad catalana en los últimos años es mucho peor de lo que podíamos imaginarnos. Yo le quería pedir si podía valorar en castellano los hechos de ayer de intento de ocupación de la sede del PP. Son unos hechos que consideramos reprobables y condenables y es una acción que entendemos que no ayuda a nada, pero sobre todo no representan ni la actitud ni la manera de ser ni de hacer de la inmensa mayoría de catalanes y catalanas en relación a la diversidad de opiniones. En Cataluña se puede opinar, se puede divergir en relación a estas opiniones y como Gobierno condenamos cualquier acción que pretenda limitar esta libertad de expresión, quizá porque nos ha sido negada a lo largo de demasiados años. Es un bien muy preciado que como Gobierno defenderemos siempre. No hi ha cap pregunta més. No sé si podía hacer también en castellano la valoración de esta decisión que acaba de hacer el Senado. En relación al Senado.
Sí, hemos conocido hace muy poco rato y a través de los medios de comunicación la respuesta a la solicitud que se formuló desde el Govern de Cataluña, una solicitud muy concreta, disponer de una determinada sala en el Senado para poder pronunciar una conferencia, y esta respuesta pues, es negativa, lo cual nos lleva a pensar que no hay ganas, no hay voluntad de escucharnos en el Senado. ¿Se puede formular por parte de la mesa del Senado una propuesta alternativa? Lógicamente se puede y pues, la analizaremos, pero ello no quita que nuestra propuesta y nuestra petición fue una muy concreta y se nos ha dicho que no. Y no entendemos cómo la misma conferencia con idéntico formato se ha podido celebrar en el Parlamento Europeo, en la sede del Parlamento Europeo, con total normalidad y sin ningún incidente ni ningún problema, y esa misma conferencia el presidente Puigdemont y otros miembros del Gobierno resulta que no la pueden pronunciar en la sede de la Cámara Territorial por excelencia, que és el Senado. Ara sí? Doncs moltes gràcies i fins dimarts que ve.